Aquesta és l'hora a la que estem sortint de casa un dissabte. Això és inhumà, perquè després diguin que els influencers ens no sé, rasquem la panxa. M'acabo d'autodefinir com a influencer, estic fatal, em vull morir. Bon dia. Com va dir un savi, és de nit. No, però en sèrio, efectivament és de nit. I aquí comença el nostre, jo crec, sidequest més qüestionable de tota aquesta beca i de tota aquesta sèrie de folklore dels països catalans. Si són les 5:50, quan estem sortint de casa, us podeu imaginar a quina hora ens hem despertat. I si no us la podeu imaginar, us la puc dir. A les 4:45, repeteixo d'un dissabte, però és que jo crec que l'ocasió s'ho val. Ara descobrireu cap on anem. Bé, m'agradaria ensenyar-vos una última cosa abans d'experienciar el millor road trip que veureu en la cinematografia catalana. Això va ensenyar-vos una cosa que a mi em té bocabadat. I és que mireu com ens ha deixat en Jaume Collboni l'estació del nord. És que jo t'ho juro que entro aquí i em costa reconèixer-la. Mira quina pantallota. És que clar... Ara, això sí, estic molt en contra d'una cosa, i és que aquí a la planta de baix hi havia, de fet, aquí, on hi ha el Flixbus, hi havia una perruqueria i me l'han tret. I sempre m'havia fet com molta gràcia venir-me a tallar el pèl a l'estació del nord. I no em serà possible per culpa del PSC. Pues sí, amics meus, si hi havia alguna cosa pitjor que aixecar-se a les 4 del matí, era aixecar-se a les 4 del matí per anar a França. Hola, ja estem asseguts, ja estem situats, ja estem de tot, que no us he dit res. Però bueno, hem anat a buscar un cafè per baixar aquest matí, tan accidentat. Bueno, accidentat realment no, bueno sí, menys la part que han fet fora una de les persones d'autobús perquè no portava passaport. Bueno, en fi, farem veure que això no ha passat. Doncs res, ja ens hem assegut i res, vinc a explicar una miqueta el planning del dia. Efectivament, hem vingut fins a Perpinyà, que com bé sabreu és una de les ciutats més importants de la regió d'Occitània, de França, i històricament capital del Rosselló i de la Catalunya Nord, també, així per fer el doblet. Llavors avui el que farem serà repassar alguna de les històries de l'origen del nom de Perpinyà, de la ciutat en si. Llavors crec que seran un total de 3 llegendes que explicaré. Avui fem 3 per 1 de cop, pim pam pum, que podrien explicar l'origen del seu nom. I ara, si em deixeu, vaig a baixar aquest cafè, a veure si em desperto una mica i acabar-me aquest croissant, que tinc gana. Fins ara. La primera història de la que us parlaré és la d'un tal Pere Pinya. Sé que sona conya, però és completament real. Diu la llegenda que un pagès anomenat, efectivament, Pere Pinya, va decidir abandonar el seu poblet natal a la vora de Montlluís, no gaire lluny d'aquí, per culpa del mal temps. Baixant per la muntanya, d'alguna manera que no sabem, el bo d'en Pere va escoltar la veu del riu Tet, que li va per la cau d'orella i li va dir que seguís el seu curs fins a arribar a una plana assolellada. Representa que un cop hi va arribar, ell va saber quina era aquella plana assolellada i va decidir construir-s'hi una casa, un Minecraft in real life. I amb l'ajuda de bous i arada també va començar a delimitar tot el que seria el traçat de la ciutat de Perpinyà. Evidentment, el nom de Perpinyà en aquesta història sortiria del nom del seu fundador. Això, a més, també explicaria per què el barri de Sant Joan, que és dels més antics d'aquí de Perpinyà, seria tan proper al riu Tet. Que, per cert, aquesta història no és que l'estigui traient jo del xistero, que fins i tot Jacint Verdaguer la va mencionar al seu Canigó. Perquè després em digueu que m'invento les merdes que us explico. Que quedi apuntat. La història número 2
és una miqueta més tràgica, per això hem vingut a un lloc així una miqueta més maco, per compensar, i és que hi ha qui diu que l'origen d'aquesta ciutat es deu a uns pastors de l'Albera, que és una comuna d'aquí de la Catalunya Nord, que van haver de fugir del seu poble natal per culpa d'un incendi. El poble que van construir el van anomenar Pirepínia, que en greco-fenici hauria significat començament d'incendi. I llavors, a partir d'aquí, fonèticament va anar evolucionant fins a acabar desembocant en el Perpinyà, que tots coneixem. Què graves? I finalment la tercera història d'avui és la que explica que el nom d'aquesta vila ve d'un hostaler, Bernat Perpinyà, que estava instal·lat a la plaça de les Cebes, o la que posteriorment seria la de Josep Després, que és on ens trobem ara. Rigorositat periodística per sobre de tot, gent. D'aquí, del barri de Sant Joan, es diu que sortien la majoria de camins que anaven cap al sud, est i sud-est de Rosselló. I si bé és cert que se sap que aquest hostal va existir, avui en dia, desgraciadament, ja ha desaparegut. Bé, doncs aquestes són les 3 llegendes sobre l'origen del nom de Perpinyà. Ja estan explicades. Quina serà la real? Quina us creureu? No ho sé, a mi no m'ho preguntis, Jo aquí ni pinxo ni corto, jo te les explico i tu ja tries. Però bueno, en general jo estic bastant content, perquè m'ha quedat un dia prou rodó. Mira, pujar Baixa Express a Perpinyà, ens ha donat temps de fer un croissant, de fer unes crepes, de fer un... Aquí vull enganyar. Res com un puto pa amb tomàquet. Tornem cap a casa, hòstia, vinga, a prendre pel cul.